Doncs ara és un tema que ens acompanya des del primer disc. Des del primer. Vos a vosaltres ja el coneixeu. L'hem fet amb tots els directes, es diu Who I Am. I bueno, anem a veure què tal surt aquesta versió acústica de Who I Am. Esperem que us agradi molt. Thank you.
Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gerard, Oliver. Una màquina, de veritat.